el que em va dir el cirurgià, perquè és el que estava acostumat a veure, era ara, clava't en la piscina de nadar, posa't un xurro i camina. Jo que em clavo en la piscina comença a fer largos. I dic, què m'està contant? I jo, jo com que em poso a caminar en un xurro, saps? No sé. 3, 2, 1, 0, all engine running. Estem així amb la mundialment famosa, o a nivell comarcal almenys, Mare Hilario, que també resulta ser la meva germana i la del productor d'este programa. Sí, pareix mentira, però sí. Joder! Però ja... En Jonei queria fer un poc esta pregunta per començar, no en estos termes, i vas a ser un poc més directe, però crec que podem adoptar-la d'ací endavant en el que queda de temporada de podcast, que és quién eres i a què te dediques. Uau! Pues jo què sé, soc Mar, la teva germana, no? I em dedico pues, a estudiar, és que no sé què vols. Molt bé, però... Estudié primer de batxiller, el científic, bueno, vaig a passar a segon de batxiller, i la meva vida es basa en entrenar, anar al gimnàs, ja està. I estudiar, claro, això. Molt bé. Quina carrera vols estudiar? Jo ja ho sé, però per a l'audiència. Pues vull estudiar infermeria en la mateixa universitat que tu, Okay. en la UAB, en Barcelona. Sí. No he tingut jo res que veure. No, és que no vull anar a València, perquè com va tot el món ahí i ja no vull, saps? Jo vull anar-me'n i no veure a ningú. Les elits s'han de distanciar del vulgo, saps? Sí. Sí. És curiós veure com el mateix patró s'ha repetit en ella, com que vol anar sent lluny. A veure, a mi sempre m'han dit que sóc ella. O sea, m'han dit eres Adolfa. O sea, sempre som iguals, se suposa. Sí. Se suposa. Ma mare es diu Anna i el meu germà, que es pareix més a ma mare, doncs jo li he acunyat el terme de Ano, però no sé, no sé si és. Ano. Tu eres Ano, ara. Claro. A voltes a mi se m'ha dit Maro, però això ja és meta-naming, perquè en teoria jo sóc l'original, saps? Bueno. De ser jo, saps? Almenys. I, bueno... Sí, bueno, en el tema del... No sé com estarà ara, però en el tema del estudiar coses de ciències de la salut és un poc que vas on, a menys que sigues un estudiant absolutament fora de sèrie, vas un poc on pots, no? Perquè les notes de tant són tan prohibitives i tan altes que... Sí, que, bueno, quina és la nota? La UAB és un 11,7. Bueno, això és bastant viable, no? És assequible, sí. Jo crec. I... És molt assequible, sí. El 11 sí. Però en València és un 12,6. Uau, ok. I la Universitat de València no m'agrada. Okay. Al final en la Universitat de València, que no en la Politècnica, però que no ofereix aquesta carrera a la Politècnica, està tot un poc més esparcit. Claro. I, sí, bueno, el campus d'enfermeria està en Blasco. Blasco al costat de Medicina, sí. Clar. Blasco és Míriam Blasco. No, que això és Alacant. No, perdó. No, és Blasco Ibáñez. Claro, és que jo sé la parada de tram d'Alacant, que és Míriam Blasco. No, és una... Però bueno, Barcelona és una ciutat superinteressant i superenriquidora. Però sobretot a mi el que m'agrada és que just no estàs en Barcelona, estàs en un puesto que ho tens tot a 10 minuts de distància, tots els serveis pràcticament menys un Mercadona, però jo demane online per Mercadona i ja està. I no, bueno. Cada mes em faig una compra gran i ja està. Claro. Perquè hi ha 7 euros de gastos d'envio, però no passa res, perquè també tu pots fer-te les compres en el teu company d'habitació o companys. Si feu la compra entre tots, al final 7 euros, no és res. I val molt la pena, jo sempre faig la compra a primers de mes, em gasto 80 o 90 euros, i després cada setmana sí que replene, pues, tipus fruita i coses d'eixes no va durar tot el mes. Claro. I vas replenant i al final pues, jo m'he gastat este mes 160 euros de mitja en menjar, que no és poc, però des de luego està bastant bé, saps? M'ha permès estalviar molts diners de cara a l'estiu. I bueno, també parlant de... O sigui, un 11,8 no és poc, però vas tindre que treballar bastant i d'una forma consistent. Sí, segon de batxiller tinc por, en veritat. Perquè... Pues jo t'anava a dir que no crec que tingues que tindre por, perquè ara que volia passar a parlar de l'operació i tal, ara ens contes... Bueno, primer conta'ns quina és la condició que tenies i per què
Com que la condició que tenia. O sigui, què em passava perquè em tenien que operar? Per a que tingueren que operar-te, exacte. Vale. Vaig a intentar resumir perquè, claro... Sí, o sea, dis-ho com en 3 frases. Sí, pues jo tenia la columna vertebral desviada, no? I això, pues, eixa desviació és escoliosis, molta gent ho té, sobretot adolescents i xiques, però lo normal és tindre 20 graus, 12, 13, 20 o 30, i et posen un corset rígid d'estos, que ho heu vist perquè és que ho porta molta gent. Però diuen que a 50 graus t'operaven, i a mi en 12 anys, o en 11, crec, em van veure ja 48 graus. I ahir, anant a metges, alguns en dient d'operar-me, altres no, i els meus pares això ho veien inviable, l'operació era l'últim que volien, doncs vam anar buscant opcions i altres en dient de posar-me el corset, però uno que et puja hasta el coll, con lo qual pues, tampoc volien posar-me això perquè anava a ser un trauma per a la meva adolescència, bàsicament, i vam trobar un altre que era un mètode pues, així d'altres països que no havia arribat No havia arribat crec que a Europa encara, o sigui, algo que estava molt poc vist així, que és un corset diferent, que eren unes bandes que bàsicament em corregien la postura, perquè, clar, si a mi no em corregien la postura, jo tenia la columna literalment per així, posarem una foto, no? Ahí. Sí, suposo. Podem posar una foto. Si tu jo no tinc problema. Jo no tinc. Pues jo aniria així, literalment. Així. Entonces a mi em van corregir en cintes, baixant-me este muscle, posant-me la cintura bé... Sí, són unes cintes blanques, sí, no eren fluixes, però eren dinàmics totalment. M'arribaven hasta el muscle, hasta baix de la cama, O sigui, tenia per la ingle cintes i tot, era impressionant, me pareixia... Sí, però no era gràcies que no era un corset, no era tindre un tubo. Sí, no eres la niña burbuja. Exacte. Bueno, i això ho vaig portar 2 anys i mig, l'últim no es podria contar molt perquè ja vaig entrar a l'institut, me'n recordo, clar, una xiqueta en primer de l'ESO, que tens que entrar en això, que, claro, es nota quan t'ho poses, sí, bueno, òbviament. I les implicacions en la teva vida diària, sí, no? Sí, no sé si anar a classes de gimnàsia seria fàcil en les bandes... Feia bàsquet, estava en el joventut, feia bàsquet ahir. Jugaves a bàsquet en això? Sí, jugava a bàsquet, els partits i tot en això. I pues, jo en l'institut, al final ja, quan quedava mig any, anava pel matí, anava a la seu, me'l llevava, el clavava en la motxilla, i pues, quan tornava em posava. Jo és que no podia més. Que això tampoc és el motiu per què em vaig operar. Això cada volta anava més. Cada any que em feien una revisió em diuen, pues mira, ara tens més. Fins que vaig arribar a tindre quasi 60 graus, ara, quan em van operar. No, va servir per corregir-me la postura, perquè jo no anara aixina. I això pues, ha fet prou, la veritat. I ja, des quan em van llevar el corset, perquè ja m'havien corregit la postura, ja havia parat quan va parar el creixement. En quin any? O sigui, que jo no me'n recordo. A final de segon de l'ESO. Segon de la... Que sigui 2010. Sí, ahir va passar un període de temps que jo em vaig oblidar de la meva esquena, em vaig oblidar, no tenia corset ni res, i ja va començar a eixir de volta l'opció de l'operació, perquè jo no anava a ser bo per la meva salut anar per la vida en la columna aixina, no podria quedar-me embarassada. Una persona normal de 40-50 anys té dolor en l'esquena. Quasi tot el món té problemes. Pues imagina't jo, en la columna, literalment, tocant-me així. Sí, o sigui, a mi em van dir el papa i la mama que el que li van dir els metges a ells és que les probabilitats de tindre un problema serio de salut, tipus del cor o de pulmons... Jo tenia el cor, els pulmons i tot, està tot descol·locat. En un altre puesto. A mi en l'operació m'han canviat el cor de lloc. Sí, te l'han posat al puesto. Sí, bàsicament me l'han posat al puesto. Entonces, pues, al final va ser una... A part d'estètica en el sentit de que jo era incòmode, perquè jo, a part de tindre l'aixina, a mi fisiològicament, o sigui, jo tenia la paletilla d'esta així, tenia una molt més pronunciada que l'altra. Si això és una esquena, imagina't, ¿vale? Aixina. Sí. Literalment. Entonces jo en les cadires, en comptes d'estar recta, estava aixina. I pues era un poc... I sobretot en aquestes encara no, però en les de clàssic això és terrible, pues era... Jo em posava la jaqueta darrere com un coixí i ja està, però... Sí, però que tenia un impacte en el teu... Sí, però a part d'això era algo com que constantment em recordava que jo tenia això, perquè no és bonic pensar que tens la columna així. És un poc... Si per mi no és bonic pensar que no veig bé, doncs imagina't que no pots sentar-te. No, jo era que em causava un poc de... Jo a vegades estar sentada en el llit o alguna cosa que sigui, dir hòstia, ara mateixa tinc la columna doblada i no em passa res, però tinc la columna doblada i era un poc de dir... Joder. I, bueno, en quant de temps des de que vas saber que anaven a operar-te i qui anava a operar-te i tal, fins a... Pues, l'operació va ser este abril. O sigui, en quin moment
no el paperama pren la decisió, que això suposa que seria, però en quin moment tu ja saps... Jo era com que ja sabia que anava això, però era com que feia 2 anys ja dia jo, en 2 anys m'operaran, o en año y medio, però jo no... No, està clar. Ho tenia ahí, però és que no li feia cas. Fas la teva vida com és normal. No li vaig començar a fer cas fins que quedava mig any. Ja, però sí que, i a lo que volia anar amb això, és que la rutina d'entrenament que vas seguir, en quin moment va començar, primer? A veure, jo... En quin moment vas prendre consciència? Perquè vull dir una cosa, que és que a mi me la vau dir vosaltres, que és que el metge va dir fa un temps, o sigui, fa uns mesos, després de l'operació, que era la recuperació més ràpida que havia vist mai. Sí. I veient els pesos que m'has dit que alçaves i tal, i com et portaves tu, en quina determinació en el gimnàs, o sigui, hi haurà un component de que l'operació vagi bé de la destresa dels metges, però també tu et vas posar en aquesta situació. Jo ho vaig fer per això. Sí, sí. O sigui, jo no arribaria a tindre l'estrès mental que vaig tindre els mesos abans de l'operació, d'exàmens, i de passar-me tots els dies 2 hores i mitja al gimnàs, si no fora per l'operació. Jo si no m'haguera relaxat i no haguera anat. O sigui, sí, però no en aquest estrès de dir pim-pam, que cada volta queda menys i ho tinc ahí. Sí, però tu imagina't que ja estem parlant de que els metges que es dediquen a aquestes operacions, que potser no sé com de majors eren, però portarien per almenys 10 anys fent... No, aquest home és el jefe de columna de... Pues imagina't, que diga que no ha vist és el millor. Una recuperació millor, això parla molt de la teva capacitat de treball i de tindre un objectiu i adherir-se a ell. I per això, o sigui, que no t'assustes segon de batxiller, vamos, perquè si això... Si has superat coses ja... Si has superat això de manera en excel·lència, saps? Ja, bueno. Evidentment és diferent, les competències són diferents, no, però realment també... no és res que no pugues desenvolupar amb esforç, vamos, o sigui... Ja, però per exemple també una cosa que em preocupava és que, per exemple, el dimarts que vam tenir un dinar familiar, això d'estar 2 hores i mitja sentada en una cadira, jo vaig arribar en un dolor en l'esquena que vaig dir, ui, saps? Sí, ara o jo cada volta que m'han de dormir, cuidao. Sí, o sigui, ara arribarem a com canviar antes, després de l'operació i tal. Vale. Primer conta'ns en què va consistir l'operació. Vale. Pues jo, evidentment, abans de l'operació em vaig veure 30.000 vídeos. Jo cada volta que buscava experiències d'escoliosis, és que no me n'eixien més, és que ja me'ls he vist tots, és que t'ho dic en sèrio que me'ls he vist tots. I un d'ells pues, era en lo que consistia, i de fet el vídeo és d'un hospital, està fet en dibuixets, jo no he vist res, perquè n'hi ha vídeos fent-ho. En sèrio, en YouTube? Sí. No mai he entrat, i encara tampoc he entrat ni vull entrar. Però el que fan és que et lleven uns ossets que tens en la columna, que es diuen, són articulacions facetàries, o així, que és molt xicotet. Total, que t'ho lleven i t'ho lleven claven els tornillos, que són, pues estan aixina, i ahí està el tornillo que és el que enrotllen, i són aixina. Entonces, en cada tornillo, imagina't-los posats en les vèrtebres, en els 2 costats, claven una barra de titanio. Entonces, pues van col·locant-ho tot, hasta deixar-ho recte. És com... No sé com explicar-ho. Pareix un poc l'operació de l'Obezno, no? Molts aixina doblats, o sigui, imagina't com aixina, tots doblats perquè amb que n'estava doblada, la claven ahí i comencen a... Com el que hem fet en això, més o menys. Sí, a mi el que em van dir és que van llevar de la T4 a la T12. Sí. Jo vaig buscar i és com un xanc aixina. D'ací a sí. Sí. La cicatriu que tinc. Sí, exacte. Sí. I després lleven uns altres ossos, fan una massa i la tornen a col·locar perquè després es faig os en tot, perquè no torni a amenitzar-se la columna. Ok. Interessant això de la massa. Sí, en els ossos, en les peces que han llevat i en unes altres que no serveixen per res, que és que no sé com es diuen, però que tenen una formeta aixina. Això ja ho buscarem i posarem. Sí, tinc el vídeo, és molt gràfic, es pot veure, o sigui, podem posar captures, que està genial. Bé, bueno, si no hi ha copyright i tal. Ja. Ja veurem com ho fan. Jo això no sé. Sí, la nostra audiència s'aclarirà. Bueno, bàsicament això consisteix l'operació. Jo pensava que era molt més complicat, però quan ho vaig veure vaig dir, jopes, això és pura enginyeria. O sigui, és enginyeria totalment. Sí. Però per tancar un poc en l'esport del batxillerat, jo crec que si tens coses del teu germà, fonamentalment crec que... No, sí, i que tinc a mon pare ja... No, però el que vinc a dir del teu germà és que crec que és una situació que si et sostraus al ambient d'histèria col·lectiva que regna en el batxillerat i simplement vas a la teva bola tranquil·lament i t'organitzes i fas coses a poc a poc. Histèria col·lectiva. Sí, hi ha histèria col·lectiva, tens que estar preparada. La gent es posa molt nerviosa antes dels exàmens. També no és...
Fonamentalment te diria que és professor, saps? També te la Perquè tots volen que estigues superpreparat i que tal, i ho fan la millor de les intencions, però després arribes al selectiu i no és més difícil que res del que hagis fet durant el curs. No, això ho diu molta gent, que després és... Exacte. O sigui, tu tens que preocupar-te del teu progrés. I que jo que sé, que hi ha coses que són realment complicades en la vida i després està l'institut, vull dir que les coses que has superat tu aquest últim any, si ho poses en una escala, són bastant més grans que els problemes als que t'has d'afrontar per traure un 9 o un 8, saps? Exacte. Jo des de la meva perspectiva, el dia que et van operar, o sigui, jo tenia, eixe dia com vaig fer 2 exàmens i el dia següent tenia un altre, crec, i a part estava l'operació i tal. I bueno, un examen de la carrera de física és extenuant en el sentit de que escrius 4 pàgines de text, tens que estar, o almenys jo que intento treure bones notes, doncs super preparat, i després 4 hores que no saps res, és un buit que jo no estava ahí, no sabia el que estava passant, tu estaves dormida completament mentre et feien tots els processos que has descrit, i fins que et vas despertar ja com a les 9 de la nit, o així em van enviar la foto teua. No, és que això és molt graciós, lo de la foto, perquè jo em vaig despertar drogadíssima, vaig enviar fotos a tot el món, vaig pujar vídeos, vaig pujar fotos a Instagram. Jo que... Estava en la UCI, no? Estava en la UCI, vaig pujar una foto a Instagram i tot. Però i a un compte privat que tinc, no?, d'amics i tal, vaig pujar vídeos parlant que no se mantenia, que jo paria que estava loca. I no sé, és que... Però jo estava supercontenta, I aquesta nit jo estava... Mira, jo me'n recordo de parlar amb les enfermeres i no estaven hasta així de mi. Home, és que no podia dormir. No, feia mal. O sigui, que el dia següent va ser bonico, no? O sigui, tu dius, això ja està. No, en l'hospital no. A veure, sí que feia mal, sí. Quan venia el cirurgià que em va operar i venia a girar-me i venga, te levantes, jo xillava. Impressionant. Però si estava gitadeta i tal, sí, bueno, és que feia mal, però quan vaig arribar a casa va ser pitjor. O sigui, és quan jo vaig arribar també. Quan ella acabava d'arribar a casa. Sí, lo que no va ser dur el dolor, va ser dolor, o sea, més dur coses estranyes, o sea, externes en l'hospital, com quan em van llevar la sonda, tindré que pixar. Mira. No pots imaginar-te tu 3 enfermers ahí mirant què passava, que jo no podia pixar, jo a punt d'explotar, que no podia... Mira, això va ser horrible, la d'alçar-me... Després, una cosa molt... Jo encara no puc estornudar. O sigui, sí que puc, però intento... Perquè em fa un mal. La força de... Claro, tota la caixa toràcica. Claro, no, és que no... Entonces tinc que... Per no estornudar, perquè si estornude és horrible, o sigui... M'ixin llagrimetes i tot, a part. I bueno, quan tardes com un mes en tornar a fer vida normal... Sí. O sigui, tens com més o menys... Quan vas començar a caminar? Però aquesta és la meva experiència, vull dir-te, a mi, jo parlant en altres xiquetes que s'havien operat, em diuen que als 2 mesos començaven a pegar voltes per tot el coll, vull dir-te, per la plaça Espanya, i jo al mes estava ja entrenant, saps el que vull dir-te? Sí, bueno, definitivament, qualsevol que veig a Mar ara mateix és com que... No, o sigui, si no li veus l'esquena que té una cicatriu, no veus absolutament cap signe de que hagi passat per una operació d'aquestes magnituds, des de luego. I això no és casualitat, saps? És el que insistís, saps? Que tingues molta confiança en les teves capacitats per marcar un objectiu i complir-lo. No, i a més del moment que em van dir que podia entrenar realment, el que em va dir el cirurgià, perquè és el que estava acostumat a veure, era ara, clava't en la piscina de nadar, posa't un xurro i camina. Jo que em clavo en la piscina comença a fer largos. Dic, què m'està contant? I jo com que em poso a caminar en un xurro, saps? No sé. I el dia sí, quan vaig veure que estava tan bé, vaig estar una setmana nedant i jo me'n vaig entrenar. Sí, bueno, això és full Adolfo també, la veritat. Me va contar una vegada que vas anar com en la teva classe de l'institut a un gimnàs i que van dir, bueno, vamos a ponerle 30 kilos, i tu vas dir, no, a mi me pones 140, no sé què. Exacte, això volia anar. Crec que és la cosa més Adolfo que he escoltat mai, la veritat. Perquè a mi... És que estaven en un moment més... Claro, això és el que vull anar. Conta'mos el teu pic que vas arribar antes de la operació, i avui que hem vist a l'Espartano, que desde así le pido un saludo. Shout out to l'Espartano. Tú no te puedes imaginar cómo estaba ella antes de la operación. Que venían profesionales y decían... La puta. No sé qué, ¿sabes? Pues tot va començar després de quarantena i això, que jo vaig anar al gimnàs i tal, però vamos, això que vas i proves 3 màquines i fas el ridícul i te'n vas, pues això mateix feia jo. Posturé un poc. Sí, bàsicament no feia altra cosa.
I, bueno, pues, a poc a poc jo allí el vaig conèixer a ell perquè el veia tal, i un dia li vaig contar el que jo tenia en l'esquena. I me diu, pues un dia yo te ayudo a entrenar y te explico pues lo que puedes hacer, tal, perquè em veia que jo no tenia ni idea. Bàsicament seria per això. I vaig començar a entrenar en ell y poco a poco pues, ell em va dir, si tú haces todo lo que yo te diga, plan, si tú me haces caso entrenando, comiendo, tal, otra cosa, menjar, si no menges bé, sí, no. Jo ho he vist, és bastant estricte. I en el meu cas jo tenia un tio que em deia el que tenia que menjar sempre, però... No, jo sabia més o menys que sempre tenia que fer-me tant de proteïna, verdura i algo de carbos, tal. Per la nit els carbohidrats es llevava. Que no servís de res sense una bona alimentació. Exactament. Y cada 3 horas menjar, això és el que sempre em deia ell. Tu lo que quieras, però cada 3 horas comes. 3 horas. I jo pues feia això, jo cada 3 hores menjava. Entonces, ara ho he perdut això un poc, però bueno. És complicat, és que... no? T'has d'alçar durant la nit per a menjar-te no, per la nit no, òbviament. Òbviament. És un poc una tortura, estàs ahí. Però això, que vaig començar a entrenar en ell i a poc, en 3 mesos, jo ja vaig avançar un mogolló, això 6 entrenos, pues 2 hores, acabava plorant, o sigui, jo plorava i diria, hijo de puta, saps? No, sí, me cago en tu madre, saps? En vist d'entrenos, com s'ho pot dir, és que... I llavors, quan no li xillava, diria... Sí que puedes, no? Levanta, ¿no? No, dime, hijo de puta, yo, hijo de puta! La gent del gimnàs de l'Olimpia, aquí saludem afectuosament, que està un poc traumatitzada, no? Puta. Ai, bueno... Pues res, i vaig començar a entrenar pim-pam, a menjar. La veritat és que com ell portava una marca estava patrocinant una marca de nutrició i tot això, em va proporcionar proteïna, creatina, BCAAs, glutamina... Sí. Jo estava, el pack complet. O sigui, perquè et facis una idea, este matí m'ha dit que ell antes de l'operació alçava 80 quilos de peso muerto. La Virgen. Bueno... A veure... En plan, jo n'alce 30 i crec que en plan, que estic posant a prova el meu cos i soc un tio de quasi 2 metres i peso 90 quilos. Jo faig ara mateixa 94, saps? Que no és molt més. Però és que jo feia entrenos molt... Que estàs puto loca, la veritat. Sí, la veritat és que estava molt puto loca. No, si és que jo lo recordo i dic, la puta, o sigui, ara tens necessitat de tornar a aquest nivell? No, però no, en una altra mentalitat, perquè jo crec que me'n vaig passar en el sentit de que em vaig obsessionar molt, però perquè sabia el que venia. Bueno, mira els resultats. Ja, claro. Bueno, i que t'ha servit per tindre una recuperació extraordinària. Sí, però també em va passar que jo, al tindre que estudiar tant, i a l'institut i tot, jo anava a l'institut en cotxe, tornava en cotxe, estudiava, anava al gimnàs, no feia res d'activitat física, rotllo cardio. O sigui, jo... Ja, està clar. Em vaig posar un poc cebollona, per dir-ho així. O sea, tenia un cul enorme, tenia que dir-ho, jo estava encantadíssima. Okay. Clar, però et posaven a estava córrer... Estava encantada, jo... Pegaves 2 voltes a la pista d'atletisme i ja no pots. Exactament, i... Claro, recordo també una cosa que em va marcar molt, que jo també vaig entrenar mogolló l'esquena, me'n recordo un tio una volta en gimnàs que estava mirant-me i fa, si tiene más músculos en la espalda que yo, i jo... Vale. Però... Sí, que igual després... una forma física més completa, no? Seria més interessant. Sí, ara. però recordo molt que el meu professor d'educació física una volta em va dir t'estic mirant el... no me'n recorde. Sí, no sé com es diu. Ai! Com es diu, Edu? Edu. Slack? El que fixes per la dominada. No mis. El lat. No, tio, la mollita de culo, que dic jo. El dorsal, això, tio, perquè no mis... que m'estava mirant corrent i dic, la puta, esta té un dorsal que em pega una hòstia i jo crec que era que m'estava mirant que tenia les... O sea, pensaria que era el dorsal però era que tenia l'esquena aixina, no sé, això em va ratllar perquè dic, realment tinc músculs en l'esquena o és que la gent em veu això i es pensa que és múscul i és literalment el meu... Saps? No... I aleshores, quines coses tens pensades afegir ara o en el mig termini als teus entrenaments i tal que no feies antes? Pues tinc pensat... I quines coses sí que vols recuperar? A veure, ara mateixa estic recuperant prou el nivell, vull dir-te, jo abans quan estava entrenant, per exemple, he començat a entrenar tren superior el mes passat, perquè no podia, o sigui, jo no podia alçar res en els braços, no tenia força, jo feia una planxa i em caïa, o sigui, així no tinc força, bueno, ara sí, o imagina't la imatge de gitar-se en terra i alçar-se soles. Ok. No, això... No. Però, o per exemple, em va passar una cosa en la sauna, em vaig sentar i dic, bueno, vaig agitar-me, perquè volia agitar-me, no tenia força i vaig fer bum, i vaig fer pum.
No puc controlar el... Ara un poc sí, però és com que els músculs de l'esquena... Pues, no t'obeeixen tot el que t'haurien d'obeir. Claro, entonces ara estic un poc més que fent cama, saps? Però encara que no m'agradaria un poc potenciar l'altre. Estic en ello, però ara m'agradaria pues, pujar el nivell en tot l'altre, en l'esquena, pues, en muscles, bíceps, tal. I cames, la veritat és que ja tinc prou aconseguit. Pesos i tot això, pues no vaig a matxacar-me perquè no puc alçar el que alçava abans, està clar. Vaig perdre 12 quilos en l'operació. O sigui, és això. Vaig perdre tot el múscul. O sigui, jo me'n recordo que em vaig mirar a l'espill i vaig dir soc una pansa arruga, literalment. Però perquè damunt em vaig mirar de costat, o sigui, de perfil, tenia l'esquena inflamada de tota l'operació. Tu creus que n'hi havia cul? I jo vaig dir, ai senyor, em vas deprimir mogollós. Primero te lo dan y después te lo quitan. Sí. No, però bueno, enseguida que em vaig posar a menjar, perquè no menjava després de l'operació, perquè estava tan empastillada, 16 pastilles al dia em feia. Wow. Jo no menjava. Entonces ja quan vaig menjar i vaig tocar el gimnàs 3 voltes, a mi el múscul ja em va fer... No molt, però vull dir-te, el múscul té memòria, és algo que sempre m'han dit i jo no m'ho creia. Dia, no pot ser. Enseguida el múscul va fer... I ja està. I res, per fer-se una idea, per exemple, perquè este matí he entrenat cames i m'ha recordat, per exemple, en sentadilla, jo començava calentant en les sèries d'aproximació, aquestes en 20, o sigui, en 20 en cada costat, 50 en total. Ho he acabat en 50 perquè no podia, que em moria, i clar, m'he sentit mal de dir, tio, jo calentava no sé i acabava amb 80 quilos. I jo m'ha posat els 50, he alçat el suport i he dit, hòstia, que no va. Però al final, o sigui, però que et sents mal, no?, de dir, tio, com pot ser que no... Claro, però imagina't que molta gent, la recuperació completa la té als 3 mesos, vol dir que tu tindries, o sigui, si no... No, sí. Portaries un mes ara caminant, saps? No, ja, el primer que dic és que estic super... D'ací un any estaràs com estaves antes, saps? Jo estic supercontenta. Segur. Vamos, i ja... És que ja... Una cosa que m'ha canviat molt aquestes setmanes, perquè abans jo entrenava i em notava els tornillos entrenant, em notava coses que no feien gràcia. Perquè tu... No fa gràcia. No fa gràcia notar-te coses. I ara ja entrenant, pues, no m'ho noto i dic, hòstia, és una altra cosa ja. Saps? Perquè, per exemple, abans si intentava fer sentadilla, jo quan baixava, en comptes de notar-me el moviment en les cames, jo notava l'esquena que no podia més i que això jo no vaig a fer-ho. Entonces ara ja no noto res, és com si no tinguera res. Entonces... I que la sensació física de tindre l'esquena recta, tindre com la tenia abans, té que ser... I una cosa que m'ha dit molta gent és, per exemple, jo abans anava sempre en roba ampla, o sigui, jo top en l'estiu passat no l'haguera dut ni loca, però perquè se m'haguera notat tot, jope. I una cosa que la gent m'ha dit molt és que, que ja porta coses, pues, també tops apretats, perquè clar, l'apretat també se me notava i jo... No era algo que... En estiu a replegar-me el monyo, jo mai m'arreplegava el monyo, jo me'l deixava sol, si em posava un top així jo me'l deixava sol, perquè no es vegés res. I una altra cosa és tocar-me l'esquena. Jo abans ni ma mare em tocava l'esquena. O sigui, era algo que no podia jo que ningú tocara l'esquena, però jo crec que perquè mai ningú me l'havia tocat per algo bonico, de vaig a fer-te un massatge. Sempre era, corregís, o mon pare venia i em feia, que et poses recta, no sé què, jo... O sea, no, vull dir-te, a mi l'esquena mai ha sigut algo bonico, algo que a mi em diu, saps? I ara I mira que moltes voltes m'han dit, vaig a fer-te un massatge, no sé què, en l'esquena, i jo, que no, que a mi... Que no. Ara estàs començant a experienciar el que és una esquena normal, no? Una esquena normal, ara deixa que em faig massatges. Que pareix una cosa que és una tonteria, però que per a tu és una sensació nova, el que és no sentir res, no? Exactament, sí. I lo dit, no? O sea, notes que encaixes diferent en les cadires de classe, en els puestos... Home, o sea, realment encara és un poc raro, però més que res perquè no tinc sensibilitat en l'esquena i això és una altra, si em toques no note. O sea, entonces és un poc estrany, perquè jo ara m'apoye, hi ha punts que es nota i altres que no. O sea, el que està al voltant de la cicatriu jo no note res. O sea, podrien punxar-me que jo no m'entere. O sea, i m'han dit que això pot tornar-me o no pot tornar-me, és algo que no m'importa, o sigui, no m'importa. Però encara tinc que acostumar-me un poc. I sobretot, abans, ara no, tenia com, no sé si tenia els ossos fràgils o algo, però jo m'apoyava i em feia mal. O sigui, no sé, tindria fràgil o algo, és que no sé. No sé. O sigui, jo recordo fa unes setmanes que estàvem mirant una cosa en la tele i et va pillar mal i tal. Sí. I te'n vas pujar això.
A voltes tinc mal. Sempre tinc un costat, ahí. Tinc mal. Com punxades o alguna cosa? Sí, i de fet a voltes tinc com picors, jo crec que els tornillos a voltes em piquen. Perquè jo pensava que era la cicatriu, però vaig pensar i dic, jope, però si és a un costat la cicatriu, no pot ser. I això en principi no hi ha que tornar-ho a mirar mai, a no ser que, o sigui, si tot va bé ja no et tornen a obrir per res. No, els tornillos es queden ahí ja tota la vida. A base de radiografies es pot veure com evoluciona. Sí, i jo el que note. Jo estic molt bé, o sigui, vull dir-te, encara que tinc a voltes algo... Desde luego. I, o sigui, fa unes setmanes vas anar a com la revisió i en la radiografia pues, et van dir que tot perfecte. Jo no estava... Sí, tot genial. O sigui, vaig entrar 10 minuts, todo bien, tal, em va mirar... I ja està. Ok. O sigui que... Alegria. Sí. No, jo realment, quan em pregunten jo, dic que superbé, tal, superbé, perquè jo estic superpositiva en això, a mi m'ha canviat la vida. I quan m'ho pregunten i vaig empamar pel carrer, em fa... Bueno, no tan bé, que ho vas passar mal. I jo, no. Jo, superbé, claro. No, jo és algo que li dic sempre al meu germà, que la gent externa ho ha viscut pitjor que jo. Sí, totalment. Perquè jo he tingut dolor, però jo estava supercontenta de la vida de dir, ja està, o sigui, jo ja... Sí. Perquè també parla de quina manera t'enfrontes a les coses que te passen en la vida, saps? Que podries haver estat lamentant-te i realment estàs superfeliç perquè encara que tinga coses negatives, pues saps que a la llarga és una cosa superbeneficiosa per a la teva vida. Sí. Totalment. Que això no, o sigui, està totalment justificat que des de la teua família estiguem com supercagats de por, saps? Ja, a veure, hi ha que entendre, saps? Que estava xillant i tal, i plorant tot el rato la primera setmana, saps? I jo sabia que això venia en el pack, saps? O sigui, jo sabia que no anava a ser un camino de roses i m'ho esperava perfectament. No, la primera setmana va ser horrible, jo també ho dic. Exacte, o sigui... És que tu sempre dius, però bueno, està anant tot com té carar, com és... O sigui, està dient, és que no està eixint res mal, saps? O sigui, en ningú moment estava més que... en el plan, que patisca, saps? Claro. Joder. O sea, sí, no, perquè sí. Canviat, t'han llevat 8 vèrtebres, saps? No, a mi, jo el dolor que realment tenia no era el de la columna. Jo la columna no tenia dolor, jo tenia dolor de respirar que em tocava en les costilles, perquè com m'havien canviat els pulmons de lloc, o sigui, m'havien posat... Sí, o sigui, és que no sols és el posar l'esquena recta, sinó que també estava com en un poc de torsió. Estava girada, o sigui, estava doblada i tirada. En torsió, aleshores... A lo millor, en comptes de tindre la curva així, la tenia un poc cap darrere o cap avant, no sé, o sigui, era... Sí. I claro, jo el que recorde, per exemple, dels dies de l'hospital, la pitjor experiència que vaig tindre, me'n recorde, és que, claro, tu quan t'agobis i comences a tindre dolor, plores, i jo no podia respirar fort, entonces no podia plorar, i a mi em feia mal, i claro, tenia que quedar-me callada aixina en un dolor, i claro, mon pare intentar calmar-me, jo que tenia que hiperventilar, és que no podia en la meva vida, i quan feia això, pues, em feia un mal que pegava xillits, i mon pare diu, és que pareix que estigueren matant ahir. I que quan més t'agobies és pitjor, suposa, però em vaig aconseguir calmar, i de fet em vas dormir, i crec que va ser la volta que millor vaig dormir de tot el... Però això era el més difícil, controlar, el no posar-me nerviosa per el dolor i començar a hiperventilar perquè no podia. O sigui, i de fet em va costar mesos tornar a omplir els pulmons. I ara encara pues, em costa un poc, però... Ja. Ok. És algo que no... Bueno, crec que suficient operació. Vale. Ha estat super il·lustratiu, la veritat. Sí. I crec que la gent que ens escolta va encantar-li veure en quina eloqüència i en quina determinació has superat això. I res, també volia que parlàrem d'un talent que, no sé, a mi a voltes em pareix que no es parla suficient de lo bé que pintes, dels quadros que fas, i anem a ensenyar-los ara mentre jo estic així parlant, que són una cosa espectacular. És fea antes. Conta'm-nos o sea, des de quan pintes, que des de sempre, saps? Però... Sempre he pintat, és que és algo que... En quin moment, o sea, vas a Ángeles Moya a pintar? Pues mira, vols que siga sincera? Sí. Quan vaig tenir la meva època xoni, la meva època rebelde, quan tenia el corser, sí. Quan tenia el corser jo estava desboronada, o sea... Sí, natural. Tots ho sabem, no? Pues ahir, bàsicament, quan ja estava acabant aquesta època, claro, pues per tindre'm entretinguda en coses normals, em van apuntar a pintura. Yeah. Jo també volia, O sigui, jo també volia, és algo que... Quan estàs pintant no penses en altra cosa, saps? Exactament, claro. Jo recordo aquesta època, pues, vaig tenir la meva primera borratxera, la última,
Primera y última, ¿no? Primera y última. Pues Desde ahí no he begut. O sea, bueno, sí que he begut pues, un chupito tal, però no m'he posat mal en ningún moment, en ninguno. Mai. O sea, i si he begut, és que puc dir-te xupitos comptats que he begut en 4 anys i un cubata, 2. Pues això no és gens natural, saps? En gent de la teva edat. Això és altra cosa que em xoca molt ara, que aquest estiu m'està passant molt, és que, tio, em sec mal perquè no estic en la onda de la gent. O sea, no eixir de festa, bueno, eixir de però... festa dos dies. Això és la nostra vida. Això és la vale, no? Collons. Vale, això sí. és com nosaltres ens sentim tots els dies, però que vull dir que dona... Parla molt bé de tu, no? En plan, que una xica que és tan guapa i que està tan en lo alto de la cadena tròfica dels adolescents d'Alcoi de la quinta del 2005 no li interessa per a res fer lo que fa el mainstream, saps? Que no necessite anar per ahí i emborratxar-se per sentir-se guai, això. No, demostra que estàs molt segura de qui eres, i això és molt bonico. Ja, però claro... Nosaltres ho fem perquè som dos tios molt raros, però que ho facis tu... Som uns friquis, nosaltres, saps? Que ho facis tu té molt de valor, la veritat. Però a part això... que és una cosa que és positiva per a tu, saps? Que no... Jo recordo molt la sensació de estar un divendres entrenant, el gimnàs soles, i pensar, la puta, tot el món està per ahí, i no estic així entrenant. No, a veure, en veritat em sentia bé, perquè... Claro. Però en veritat ja, joder, perquè clar, després tenia les típiques amigues que em diuen que estàs obsessionada, és que... No, és que no te ho passis bé. Haters gonna hate. I jo estava de puta mare, perquè jo de veure que progressava i de veure i dir, hòstia, saps? Pues, sí. Però clar, després estava, pues això, és que... A veure, són plaers distints, no? No disfrutes la vida. Però que... Jo. És que és diferent. Que jo m'he sentit molt... Jo què sé, pues, vaig moltes vegades amb els meus amics a prendre alguna cosa i m'ho passo superbé amb ells i claro, molt, sí, però que la també. sensació de jo estar soles en una aula estudiant quan estic a gust estudiant me pareix incomparable en qualsevol cosa. Exacte. I és una cosa que tant jo com el teu germà tenim la sort d'experienciar tots els dies. No tots els dies són super meravellosos en el sentit de que pues, hi ha vegades que te fiques a tocar i no tens moltes ganes, però que tots els dies tens la possibilitat de connectar en una cosa superbonica. Per exemple, una cosa que m'ha passat avui, jo m'he alçat, estic en la regla, no? M'he alçat i la regla en... Collons, vale, no? Què? Estic... A saber quan és, saps? Que vale, estic... Més o menys quin és el teu rellotge biològic. El primer dia a mi em pega un poc mal, però de que em trobo un poc mal, però no, jo no tinc una regla dolorosa, no, tot bé. Però, claro, m'he alçat un poc i me cago en la puta que tinc que anar a entrenar i no. I en aquests moments que no pots, perquè jo no podia més, jo estava en el llit i hasta 5 minuts antes que m'ha dit ell, me'n vaig en cotxe, tal, et porto i dic, bueno, pues vale, pues vaig a entrenar, saps? I pues aquests dies que penses que no pots i després de claves un entreno del copón, pues aquests dius, hòstia. O quan no tens ganes d'estudiar, comences a estudiar, tal, pues... Això és algo que... Aquests dies compten el doble, vamos. Això és el que diu Michael Phelps, de tot el món pot dedicar-se a lo seu quan està entusiasmat i té ganes, però realment el que et separa i el que demostra si estàs enamorat d'una cosa realment és que ho fas inclús els dies que no te fa ganes i això em passa molt, que els dies que no te fa ganes i te forces a fer-ho descobreixes coses que mai hagueres descobrir si no ho hagueres fet. Sí, això també és superinteressant. Parlant de com anar a fer coses quan no tingues ganes, que és una cosa que l'any que ve pues, vas a tindre que exercir bastant. Conta-mos, que a mi ja m'ho has contat i tal, però així crec que Pol i jo podem condonar-te la nostra experiència i assessorar-se, exacte, de quins hàbits i quina rutina tens pensat incorporar de cara a l'any que ve per complir els teus objectius, saps? A veure. Tenint en compte que les classes comencen a les 8, no, així vull dir, l'horari de classes comença de 8 a 2 o de 8 a 3. Pues, claro, a mi una cosa que em preocupava molt era deixar de tindre vida de no poder entrenar o no poder, pues jo això, veure a Fran, no?, que està en Alacant, veure-lo a voltes o tal, pues dia, pues, jope, pues a lo millor tinc que renunciar a prou coses. Però, després de pensar i he dit, jo en primer de batxiller jo anava a anglès, jo entrenava 2 hores i mitja al dia, tots els dies, i a les 9 de la nit deixava d'estudiar. Vull dir-te, jo mai he estudiat per la nit i m'ho he tret de... No, saps? Sí, de puta mare, bàsicament. Entonces, després he pensat i dic, bueno... I tenint una operació... I tenint l'operació enmig. O sea, que per la I fent els exàmens, no estudiant el temari en ma casa. O sea, jo he fet exàmens de mates, de biologia... Això és molt interessant, també. Que... Donant-me el temari jo soles en ma casa sense anar a classe. Entonces jo dic... Modo UNED, saps? I que no eres ese tipus de persones que s'alcen a les 4 del matí per repassar el temari... En la vida.
simplement en la vida. o t'ho prepares de forma organitzada i t'ho saps i te'n vas a dormir i descanses. No sempre he estudiat antes, Jo els exàmens sempre m'he preparat una setmana i mitja antes, lo menos, Claro. Però tampoc estudiant a muerte, és que ja t'ho dic, perquè per això tenia tant de temps, perquè jo a lo millor estudiava 1 hora al dia, però és que m'ho llegia un poc, tal. El dia següent, l'altra pàgina, me la llegia i vaig llegint. Sí, jo en el temps he vist que tinc com un código de honor de com fer els exàmens i o sigui, la gent, o sigui, que em funciona molt bé, que és el que tu dius, no anar-te'n de la teua onda i alçar-te a les 4 del matí per repassar, a no ser que tingués molts, o sigui, a no ser que sigui una situació molt, molt excepcional, no estudies el dia de l'examen. Jo no estudiava el dia de antes, repassava. Exacte, el dia d'antes repasses perquè ja tu saps de memòria. Jo classifique les preguntes i tal, perquè com ja te les saps de memòria, classifiques tipus de preguntes i com has de resoldre cada una, però quan ja s'has fet tots 3 voltes. Bueno, això era lo normal, Sí, i després, el dia de l'examen, vas i fas l'examen, però no comentes ni antes ni després merdes en la gent. Ja. Jo recomanaria als meus companys que veig que deixaren aquests hàbits, que són bastant nocius, però bueno, a lo millor a ells les funciona, a mi no em funciona per a res. I posen més nerviós. Exacte, es posen nerviosos entre ells per sentir-se un poc millor, em dona la sensació a voltes. Ja. I després de l'examen sempre intenten no comentar les respostes. Jo igual, però perquè, claro, és... A voltes t'acribillen com a paparazzis, ¿sabes? ¿Tú qué has puesto? ¿Tú qué has puesto? ¿Tú qué has puesto? Te ha dado, he elevado a -2 en la C. Bueno, és una qüestió de planificació, no? I de... Sí, o sigui, jo al final acabe l'examen i me'n vaig. Jo els exàmens... Flying, perquè és que si no t'acribillen, saps? Els exàmens, per lo menos que he fet en filosofia, de les assignatures que sí que m'han agradat, és com de les parts que més gaudisc del curs, perquè és com que estic al tope de lo que sé, perquè és com que ho he estat repassant més de lo que fas normalment, i després, com són preguntes del tipus generals, que el que volen és saber que tu has comprès els objectius fonamentals de l'assignatura, és com que te pots esplayar i demostrar que t'ho saps, i és una experiència que gaudís moltíssim, la veritat. Jo la gaudisc, però o sigui, m'he donat compte de que almenys en la UNED no ho fem del tot així, o jo no tenia les ferramentes, no les havia desenvolupat, però que els professors volen que tragues bona nota, saps? Claro. I és el que jo et dia. Bueno, no sé si t'ho dia tu, ho dia Eduard, però que res que facis 4 coses molt bàsiques tens el 8 assegurat pràcticament, saps? No, sí. I ja tens que tindre un poc de picardia per treure bona nota, saps? Però vamos, i el que et vaig dir en el dinar, que en batxillerat és tot que les preguntes canvien els números, però són tot exercicis que has fet ja en classe, i és igual en castellà i en tot. Bueno, ara els exàmens van canviant un poc, però vamos, que no hi ha tampoc gran dificultat. Però bueno, seguim en lo de els hàbits, ja havent dit que no vas a tindre que renunciar a molt tampoc, saps? I que vas a poder seguir veient el teu nòvio, anant al gimnàs almenys tots els dies entre setmana, jo crec que podràs. Ah, que alegria m'acabes de donar. Home, jo crec que sí. Bueno, jo, quan tenia moltes assignatures, anava 4 dies. Hòstia. Anava dilluns, dimarts, dijous, divendres i dissabte de vesprà. Ah, bueno. Saps? El dissabte de vesprà a mi m'agradava molt, però... Sí. Altra cosa que jo mai feia, bueno, quasi mai era estudiar el cap de setmana, vamos. Ni en Nadal, ni... Això ha de canviar. Ja, claro. Però m'ha eixit bé, de moment m'ha eixit bé el tema, saps? Bueno, això estic parlant abans, o sea, quan no tenia l'operació tan present, els mesos d'abans i després. No, està clar. Era, o sea, estudiava l'últim dia alguns exàmens perquè no podia, perquè en tenia tants que... Jo recordo haver-me estudiat un examen en 12 hores, en un dia, en una... O sea, sí. Saps? Els dies que eren el 8 de març, me'n recordo, o sea, el dia de la dona, tal, jo anava a classe per dir, hòstia, vaig a estudiar, saps? O sea, anava a classe a estudiar perquè sabia que no n'hi havia ningú, i ja, vinga, va, a estudiar, a dinar a casa i a estudiar, perquè... Saps? Clar, els dies de festa que no anava ningú, jo dia me'n vaig a classe a estudiar. Has tingut una operació superinvasiva enmig del batxillerat, no? Però que jo pensava que anava a ser més. Claro, jo pensava que potser no tornaven tot el curs. Entonces jo vaig dir, vinga, va. Has pogut tornar i acabar el curs. Vas tornar al mes. És que, claro. Que això va ser, o sea, l'operació en abril, doncs vas fer maig i juny, no? En classe. Okay. Bueno, en maig vaig anar poc perquè no podia aguantar sentada. Ja, però igualment estudiaves en casa i tal, no? O sigui que al final el temari anaves intentant seguir-los als companys de classe. Sí. Ja.
pues, a veure, jo crec que 5 dies a la setmana no és algo descabellat per a res, anar. Sí, no. La cosa és no entrenar 2 hores i mitja. Exacte, jo no entreno 2 hores i mitja. És que jo entrenava 2 hores i mitja i estava un poc loca. Claro, no, això no va poder ser, saps? Això a lo millor No, a voltes he fet entrenos d'una hora i he pensat, vale, tinc que... promocionar-lo, sí, des de luego. El tinc que això. Però clar, jo es feia tan llargs perquè tenia un període de temps fins a l'operació. Clar, que deia, està vinga, clar. va, No, sí, saps? tens que complir hores. Jo em vaig matar, ja t'ho dic. Està clar. Entonces ara que tinc tota la vida directament... Ara, pues, sí. clar, ara és diferent, exacte. I ara és molt important, o sigui, jo estava pensant, jo no sols faig entrenos curts perquè se me cansa el cos, sinó perquè la ment també... O sigui, estudiar és gastar moltes calories pensar, saps? I, sí, bueno, pues no, sí, això és el que sí. tu tens que estar fent en batxiller un poc. O sigui, bueno, pots treure-te-ho sense pensar, però jo recomano que intentes pensar un poc, saps? Ja. I que per fer-te resums i tal, tot això gasta la teva energia, saps? Sí. En fer-ho bonico, tindre-ho ben preparat, fer-te exercicis en els enunciats, no fa falta copiar-los, però jo què sé. Ja. Saps? Les respostes totes ben boniques, per tindre-ho tu ben classificat i tal. Sí. O sigui, això requereix de les teues energies i si tens que treure-ho d'algun puesto, tens que treure-ho de 2 hores i mitja al gimnàs a que siga una, saps? I a més que el temps, l'eslot de temps o de que no tens... anar, claro. O sigui, estem parlant de que si fas el que fa Eduard d'anar a les 4, estàs a les 5 i mitja ja estudiant i tens hasta les 9. És que jo sempre jo anava a les 8 de la nit al gimnàs o a les 7, sempre. Jo anava supertard i ja acabava... Això està guai perquè acabes morta, saps? I vas directe... Ja, claro, jo em xovava, era impressionant. Jo en molts dies, jo recorde arribar a casa a 9 i mitja, els dies que entrenava a les 7, i a les 9 i mitja estava dormint, O sigui, jo em dormia a les 9 i mitja. Bueno, això és fantàstic. Jo quan puc també em vaig a dormir pront durant el curs. És una experiència... Sí. Vull dir, tal és molt Superbé, descansat i al mateix temps no tens la tentació d'estar mirant el mòbil o alguna cosa així, sinó que caus, redó i al dia següent talces i és un altre dia. Perquè per tu no és com una opció tipus alçat a les 6 i... És que quan ho he fet no m'ha funcionat, saps? I anar-te'n al gimnàs a les 7. O sigui, és que dius no, però és que obrin a les 7 i comences a les 8. Sí que ho vaig pensar i ho vaig dir a Edu, però és que el Cotes està superlluny. No, és impossible. Sí, imagina que anar a Sant Roc o algo, entonces sí, estaria genial. Però no. A Sant Roc no té batxiller, no? Té pocs grups, s'han reduït ara en les noves lleis, quan va entrar el Ximo Puig i tal. Van reduir els grups, abans tenien tants grups com un col·legi públic, però ara sols tenen una classe de cada cosa. Per això se'n ve tanta gent a Cotes últimament, que fan 5 o 6 classes. Bueno, vosaltres teniu un munt de grups. Que Cotes és impressionant, el que és l'ESO i el que és batxiller. Sí, està tenint una bombolla d'estudiants molt loca. Sí. Sí, bueno, és que el COI subverteix qualsevol proporció d'escoles concertades i escoles públiques. Si te poses a comptar i a fer una llista de les concertades i les públiques, és una proporció... Què vols dir? Pues que hi ha moltíssimes escoles concertades. Sí que n'hi ha, sí. No sé, off the top of my head en nombre 5, saps? O sea, però bueno. I després... gimnàs, vas a casa, lo de menjar cada 3 hores, no? Això vas a seguir fent, no? I després, tipo... Sí. Bueno, això és com preguntar-te pel resultat d'un partit antes de que es jugui el partit, però tens com una idea de què vols començar a estudiar quan et poses a estudiar? Com que tinc pensat... Jo què sé, tipo... Vaig a començar sempre per història o per matemàtiques. Ah, és que depèn de lo que tinga, no? Depèn del professorat, també. I moltes voltes va passar també en Cotes passa en certes assignatures, especialment en les de Maria Luisa, que ojalà la tinguem així algun dia en este programa, que era la meva professora de física i química. I ara la meva. Exacte, i ara la bueno, no sé si el segon de batxiller estarà, en mi. No se sap. No se sap, però bueno. Ojalà. Que li agrada fer els exàmens per la vesprada, per a no perdre hores de classe. Claro. I aquests dies vas acabar a rebentar, saps? Ja, bueno, però no passa res. Perquè fas de 8 a 3 i de 3, o sigui, de 4 a 6 a lo millor, saps? Ja. Eixe dia no pots estudiar ja més, no? Eixe dia jo no estudiava ja. Ara, pues entrenar. Sí, o sigui, que jo ja t'ho vaig dir, jo la meva rutina en aquella època era acabava a les 3 i això t'hi va, saps? Ja, I estudiava en el tren o per ahir pel carrer. Això moltes voltes ho pensé jo, si tu has estudiat en el tren i pel carrer i t'has de segon de batxiller...
Claro. Sí. Quant de temps portem, Edu? Ok. Bueno, les meves preguntes ja pràcticament s'han acabat, així que... Jo, en un plano així un poc més personal, quines són les coses que més valores d'una persona que està en la teva vida? Quin tipus de coses cerques en algú per a que estigui en el teu equip? Vale. Que s'alegren per la meva felicitat, primera, vale? Però perquè he conegut persones que no s'han alegrat per la meva felicitat. Vale. Què ha passat? El productor pot atracar-se a fer el... No. Okay. Bueno. Una persona positiva també, una persona que no estiga tot el dia dient és que mal tot, és que mal la meva vida, perquè m'he trobat moltes persones aixina i jo la meva frase era però que mal de què? Si està tot bé, però que mal? O sigui, jo he arribat a estar en moments abans de la meva operació que jo el veia un poc negre tot, però tampoc... I gent trobant-me dient, és que mal, és que tinc exàmens, que jo, que mal de què, gilipollas? O sigui, què m'estàs contant? O sigui, sí, o sea... ¿Mal de qué? La gent que diu que mierda que tengo que estudiar, a mi em fan un poc de pena. No que tengo que estudiar, en general tot. Passa qualsevol, que mal. Exacte, sí. És que horrible, tot fatal. I jo, que perea, és això, saps? D'una operació que pot deixar-te paralític o... Claro. O, saps? Esa operació a mi podria haver deixat en cadira de rodes. I el tío, ¿sabes? El cirujà en la primera visita em va dir, si te operas tienes que saber que esto puede pasar. Y yo... Sí. Bueno, i jo així tal com tal no, sí. Però saps? Sí, ara. Perquè clar, t'estan tocant la medul·la espinal. Sí, és que no hi ha moltes coses més delicades en el teu cos que la medul·la espinal. I més coses? A veure, què penso jo? Bàsicament una persona segura de si mateixa, vull dir-te, en el sentit de llibertat. És que un terme que jo no suporte és l'apego, no? La toxicitat, com dir així, però en amistats, en parella, en l'apego... La codependència. Sí. Sí, que sols conserves el que no amarres, no? No estar ahí intentant... Sí, que jo sóc una persona molt de yo tengo mi vida y tú tienes tu vida, ¿no? I ja, pues... O sea, jo sóc aixina, però perquè jo... Ja vos he contat, jo tinc molt la meva vida, o sigui, jo vaig molt a la meva. I que estàs molt bé... Entonces jo vull que una persona al meu costat, ja no t'estic parlant de parella, no? O sea, que m'aporte, no que... Pues, perquè tampoc em fa falta a mi ningú que no m'aporte, ja t'ho dic jo, estic molt bé. Sí, o sigui, tu tens coses que fer. Exactament, tengo cosas que hacer, saps? A mi no em toques... I que estàs bé independentment de... Vull dir que no és com que la teva felicitat depenga exclusivament de ningú, saps? Que això també és molt bonico. Sí, això és molt bonico i molta gent arriba molt tard en la seva vida, saps? I jo em sé molt afortunat també de tindre això, saps? No, molt poca gent això, t'ho dic. Sí. Bueno, molt poca gent no, però... Sí, molt poca gent. Sí, jo no sé. Bueno. I que és molt saludable perquè jo no és algo que hagi vist quasi per ahí fora de la nostra família. De tots els dies estar... Que evidentment nosaltres tampoc estem tots els dies així, però... No, i que és una cosa... No, nosaltres de la nostra família tenim molta sort, tenia que dir-ho. Vull dir, és obvi que si estàs una xica que t'estima, pues estigues més content, igual que si no ho estàs. Però sí que és veritat que és un indicador de molta salut per tu, perquè saps que si estàs amb algú és realment perquè vols estar amb aquesta persona. Vaig a posar-te un exemple, ¿vale? Però, no sé. Imagina't dos relacions, no? De parella, en la meva situació, no? I que jo tinc que estudiar, jo vaig anar al segon de batxiller, he tingut l'operació i he tingut que centrar-me molt en mi, o sigui, molt. Estaria la persona que s'enfada si tu fas la teua vida i no pots veure-la. Tot el temps. Està l'altra que et diu, no te preocupes, lo primero es lo primero y yo aquí estaré esperando. Punto. Això és el que jo crec que toca i el que normalment et trobes per ahí és el no te vayas a estudiar fuera, no me dejes, ¿sabes? Sí. No estudies, queda conmigo, tal... Que al final són coses que te tiren cap endarrere de la teva progressió, no? Jo és algo que si haguera vist des d'un primer moment, la meva relació ja haguera dit, ei. Però he tingut molta sort de trobar algú en el cap, de dir, lo primero es lo primero, i tu, o sea, ja està. Sí. Jo he arribat a estar
un mes i mig sense veure la meva parella perquè jo tenia que estudiar. Un mes i mig, que hi ha gent que no veu a la seva parella en 3 dies i està morint-se. I jo un mes i mig... Té molt de mèrit. I el que volia dir és que és un indicador de salut, no? Perquè saps que si estàs amb algú és perquè genuïnament te fa ganes i gaudeixes de compartir el teu temps amb aquesta persona, no perquè tens una relació de codependència que te fa falta algú per estar bé. Sí, perquè a mi em dóna la sensació de que la gent jove, i a mi em va passar però en primer de l'ESO i en segon, que estàs convivint per inèrcia, saps? O sigui, no estàs fent les coses perquè verdaderament... És com que se t'espenta i tu vas en el flow i acabes... O sigui, és el que jo dic, que jo en primer de l'ESO passa de ser un xiquet superinnocent a estar ahí... O sigui, les coses que jo veia ahí en l'Andreu, pues, no sé en quin moment tot va canviar, em va espentar a convertir-me en un adolescent així, saps? Promedio, no? Sí, exacte, promedio. Te va durar molt poc, em va durar poc, lo de ser un adolescent promedio. Sí, però que en aquest sentit ara mirant en perspectiva dic, la pudi. Jo vivia per inèrcia i molta gent encara li passa, saps? Viuen per inèrcia, pues un cliché, no? Però d'acord amb les corrents que es porten i tal. Te deixes endur. Et deixes dur. I eres una part més de l'univers ahí manejant-se, saps? Que és el que tu dius. Però jo crec que, o sea, tampoc ves res dolent, o sea, cada uno que... Sí, cada uno que faci el que vulgui, però des de luego nosaltres no estem construïts així, saps? I des de luego la sensació és que mos va un poc millor, saps? Gràcies a això. I no passa res en dir-ho. I no, tampoc és que fem res radicalment diferent a ningú, saps? Bueno, molts despistes, tio. Edu! Oh, que cuidado. Pues tapat de les mamelles mos ensenyes tot això dorsal, xaval. Bueno, crec que ja después de esta... Bueno, lo que volia dir és que hi ha un... Sí. Vale, pues un silencio. Això va eixir definitivament. Lo que volia... La intro, ¿no? No. Home, jo crec que lo de la intro és lo de dime hijo de puta, saps? ¡Hijo de puta, hijo de puta! A sobre és que ho has fet com en molta... Sí. En plan, un compromís. Sí, jo m'he vist a l'Espartano ahí dient-ho. Bueno, això que vas veure un... Bueno, està molt bé, ara si voleu posem el link en la descripció del vídeo. És un professor d'una universitat nord-americana i diu això, que moltes vegades tendim a pensar que les coses que determinen les nostres vides són grans decisions, me'n vaig així, me'n vaig allà, vaig dir-li aquesta cosa a aquesta persona o no vaig fer, són com grans moments. Però realment el que determina la teva vida és el que fas cada dia, saps? Jo una cosa que pense sempre és que faig el que faig m'anirà bé. Plan. Com? Jo sé que faig el que faig, on vaig, m'anirà bé. No perquè tingués ninguna propietat divina, sinó no, perquè per però la teva com forma jo afronto d'actuar les i de coses perquè em vagin bé. Exacte. Et poses en una posició que diem molt nosaltres, et poses en una posició per a tindre èxit en allò a lo que et dediques. Èxit respecte dels teus estàndards, per supost. Sí. Que és ser la millor versió de tu com a persona que va al gimnàs, com a estudiant, com a amiga. I que... Vull dir, tens que estar preparat per a que les coses no vagin pel teu costat, saps? Que moltes vegades te trobaràs en que la vida te fa pam, saps? I tu has d'estar dispost a assumir que la vida te pega un aguantar i aguantar i el tipus i seguir cap endavant. Sí. Que no tens tots dies que fan sort. Una cosa curiosa que no sabeu, i és un poc, pues, això, còmica, no? Per dir-ho així. I la pots saber com les 200 persones que mos veuen. Uau, sí. Vale. A mi, sí que en el gimnàs quasi ningú sap com em diu i jo allí, pues, va poca gent, som de la família, ja, no sé... Sí, no, desde luego. Vull dir-te, estan els 4 cachitas, els 4 abuelos cachitas... El senyor que entrena nuca... Hòstia, els abuelos cachitas... Tela, Tela. Són gent que a lo millor han estat en Bòsnia, saps? Què dius? O sea, tenen pinta d'haver passat per coses molt xungues i estan supermorenos, en tatuatges, saps? Sí, però jo, com, claro, al entrenar en Manolo, en Espartano, claro, pues jo em conec a tots i em xoquen la mà a tots i jo, bueno. Pues no em coneixer com a Mar, o sea, ningú sap el meu nom, jo soc Rapunzel. Plan, i em diuen, hola Rapunzel, hola Rapunzel. O sea, jo soc Rapunzel, en el puto gimnasio. Hòstia. Però perquè a mi, ells, Espartano sempre m'ha dit Rapunzel,
I pues em diuen Rapunzel, bueno, o sigui, ningú sap el meu nom, em diuen pensava que te Rapunzel. dient... Crec que millor així, saps? O sea... Sí, recordo una volta que pues, un em va seguir en Instagram, uno per cert, un poc major, va ser un poc pederasta per la seva part, em va contestar una història dient-me, ei, què passa, Rapunzel? I jo... Okay. O sea, no sé. Que lo de que pose Marilario en el teu nom, com que seria un alias o algo. No, ja, sí. Això ja sí, però vull dir, a mi és algo que m'impacta, saps? I que després de l'operació encara torna i em diuen Rapunzel, ahí, saps? Els tios que donen mal rotllo i en plan... Uau. Està bé, joder. A mi em diuen Hilario, saps? Allí... Mola més Rapunzel, no pots comparar. No pot comparar. No, a ver, Rapunzel mola molt, vamos. Jo, bueno, és un halago que em diguen Rapunzel. Espartano no sabia que te dien Mar com... Em dia Maria. Sí. Va estar 2 mesos dient-me Maria. Es pensava que em dia Maria. Sí. I jo, és que jo no li dia res, jo poso Maria. Com el meu germà, que li diuen Eduardo. Si no saben com es diu, no se li pot fer la idea de que es diga Eduard. És Eduard o Eduardo. Eduard. Ui. Bueno, i jo sóc Alfonso, Alberto, Rodolfo... A mi, o sea, ja estic acostumat a que s'equivoquen, saps? Ja. I bueno, però és bo tindre noms diferents com els que tenim tots en així. esta sala. Així que... Tu tens noms diferents? Home, Pol. Què més t'han dit de Pol? No l'escriuen mai en la O, saps? No, i què escriuen? Paul. Pues Paul, com McCartney, Paul, o vale. McCartney. o com, jo què sé, com Auster. En Catalunya i en Balears és un nom supercomú, però així no tant, diria. Ja, claro. Saps? Però bueno, jo crec, per lo que he vist en la meva experiència familiar, la gent té bastanta filia a escriure malament el teu nom, perquè Pol a l'abort és com a l'abort, amb B baixa, amb D, mal escrit, que dius, no m'has escoltat, saps? Que jo, de fet, P-O-L-A-L-A-B-O-R-T, saps? Sempre dic, Pol a l'abort, i instantàniament ho dic per intentar evitar, que bueno, és una tonteria, no? Però que per lo general pareix que no, però la gent, si no te diuen María Martínez o algo així, és com que tendeixen a, Ja, claro. a posar-ho d'una forma distinta. Però Bueno, pues crec que en això tenim una bona entrevista. that's a wrap. I res, així ja t'havíem dit a qui volíem que ens digueres, saps? Però té igual. Vale, fes-me la pregunta. Exacte. Fes-me la pregunta, vamos. Dóna'mos una persona per a que nosaltres anem, li demanem que vinga a fer una entrevista amb nosaltres i tu has de comprometre't a ajudar que aquesta entrevista es produeixi. ¿Puede posar tambors? Sí. Ahí. ¡Espartano! Espartano! Com es diu de cognom? Manolo Hernández. Espartano Manuel Hernández. Espartano Hernández. Pues això és tot. Pura sangre gitana, Cuidado. Ok. Culturista, gitano... ¿Es qué es? Però és molt simpàtic. Es súper simpàtic, és un... Ja veuràs. Ok. Es súper simpàtic, és un tío de puta mare. Entonces... Bueno, pues... Des d'ací un afectuós saludo a Espartano. Tu, ara que estàs així, vols saludar a algú en concret? A tot el món. Jo... Ok. Sí, no, este podcast va a veure molta gent, saps? Per això que... Sí, que el volant ja... O sigui, això... Estem a 25 d'agost, però... Qui ho estiga mirant això, els primers que ho miraran serà el dia 7 de setembre, per ahí. Vale. O sigui, jo ja quasi que me n'hauré anat, Eduard també. O sigui... Vale. Bueno, doncs ja ens vegem. Ens vegem en la pròxima entrega. Adéu.